Bloc 4. Jesús, el Fill de Déu, va viure entre nosaltres. Jesús deia: ha arribat a vosaltres el regne de Déu. Evangeli de Sant Lluc, capítol 11, verset 20. En Jesús, Déu s'acosta als homes. En ell es fa present el regne de Déu. Ara, amb Jesús, humil i senzill, home entre els homes, arriba la pau, la justícia, la veritat, la vida, l'amor i la salvació. S'ha complert el temps i el regne de Déu és a prop. Convertiu-vos i creieu en la bona nova. Evangeli de Sant Marc, capítol 1, verset 15. Jesús fa coses admirables. Jesús acompanya les seves paraules amb signes i miracles per manifestar que amb ell ha arribat el regne de Déu. Els signes admirables que fa Jesús ens mostren que el Pare l'ha enviat i ens inviten a creure en ell. En els evangelis llegim que Jesús acompanyava les seves paraules amb molts signes i miracles. Amb el seu poder, Jesús donava la vista als cecs i feia parlar els muts, curava els malalts, ressuscitava els morts, perdonava els pecadors, calmava la tempesta. Va curar molts malalts. Quan s'hagué post el sol, tots els qui tenien malalts, afectats per diverses malalties, els anaven portant cap a Jesús. Ell imposava les mans a cada un i els curava. Evangeli de Sant Lluc, capítol 4, verset 40. Va donar la vista als cecs. Bartimeu, un captaire cec, quan es va assabentar que Jesús passava, es va posar a cridar: «Fill de David, tingueu pietat de mi». Jesús li pregunta: «Què vols que faci per tu?» El cec respongué: «Mestre, feu que hi vegi». Jesús li digué: «Ves, la teva fe t'ha salvat», i a l'instant hi veié. Evangeli de Sant Marc, capítol 10, verset 48, versets 51 al 52. Va calmar la tempesta. Jesús pujà a la barca i els seus deixebles van anar amb ell. Tot d'una es va aixecar una gran tempesta, però Jesús dormia. Ells van anar a despertar-lo i li deien: «Senyor, salveu-nos que ens enfonsem». Llavors es va aixecar, va increpar els vents i l'aigua i seguí una gran bonança. Aquells homes, admirats, deien: «Qui és aquest que fins als vents i l'aigua l'obeeixen?» Llegiu Evangeli de Sant Mateu, capítol 8, versets del 23 al 27. Sant Marc ens narra que un pare demana a Jesús que guareixi el seu fill. «Si hi podeu fer res, compadiu-vos de nosaltres, ajudeu-nos». Jesús li respongué: «Em dius si puc fer res? Tot és possible al qui creu». Evangeli de Sant Marc, capítol 9, versets del 22 al 23. Jesús, nosaltres creiem i confiem en vos. Creiem que sou el Fill de Déu perquè feu coses admirables en nom de Déu Pare.
Sou el nostre Salvador. Sabem que heu vingut al món per guarir-nos del pecat que ens impedeix d'estimar Déu i els altres com vos ens ensenyeu. Us donem gràcies, Senyor. Els miracles enforteixen la fe en Jesucrist, Fill de Déu.